boletes de colors. Hi havia una vegada un nuvolet que estava pel cel. Un dia va passar a prop d'un arc de Sant Martí i en començar a ploure Es va escoltar una música. van caure boletes de colors a terra que es van convertir globus de molts colors. El vent ventós que ho havia vist tot va bufar fortíssim i va portar els globus cap a l'escola. Allà es van quedar atrapats quan la porta es va tancar. De sobte, unes lletres els van saludar i Els van ajudar a eixir. Quan van aconseguir eixir, es van trobar el cel molt nuvolat i no podien veure res. Per aquest motiu, es van refugiar Dins d'una cova. Al seu interior es van trobar a unes persones molt pobres. Els globus van decidir ajudar-los. Els globus els van proposar agafar-se al fil per a volar. Van fer un llarg viatge. Van arribar a un castell i van trobar una porta. Per curiositat, van decidir obrir-la i en la sala hi havia una muntanya plena d'or i diners. Tots es van quedar sorpresos, parats com estàtues. A continuació, tots contents van accedir, però el problema va ser que només entrar va sonar una alarma i els van espantar, ja que feia molt de soroll. Ruïna Tutankamon. a l'interior van trobar un cartell on posava Or, ruïna Tutankamon. Es van assustar perquè l'or podia estar embruixat. Aleshores es van anar a la ciutat més segura del món, que és Castelló de la Plana. Quan van arribar a Castelló, se'n van anar a menjar una paella, pujaren al Fadrí i van anar a la Magdalena.